Tenim els millors jugadors i jugadores catalans disputant aquest campionat i jugant-se a estar en el podi de campions de Catalunya. Al final, tots els jugadors que estan disputant avui aquest campionat s'estan jugant també una plaça per poder accedir i poder tindre punts per entrar al Campionat d'Espanya. Doncs la Roca Golf és un camp bastant pla, però sí que és veritat que té una dificultat que és la distància. És un camp molt llarg i que, vulguis o no, als jugadors i jugadores els hi costarà arribar una mica més a poder arribar a green amb els cops adequats. És el green on es marca la diferència, l'entrada a green, no? Perquè al final sí que és veritat que és un camp on els greens estan normalment rodejats per búnkers i aquesta seria la seva dificultat. Tenim molt nivell de jugadors i jugadores, tant infantils com alevins i com benjamins, i la veritat és que cada vegada tenim més nois i noies que estan començant en aquest esport i que pugen fort per ser i voler ser dels millors de Catalunya.